El Pla de Polítiques de Joventut Interdepartamental té 7 grans reptes que es corresponen als àmbits d'educació, treball, habitatge, salut, participació, cultura, cohesió i inclusió social. Està basat en la recerca i generació del coneixement en matèria de joventut, el suport al desplegament de les polítiques en el món local, l'accés a serveis adreçats a joves, especialment en l'àmbit de les noves tecnologies i les relacions internacionals, i té un pressupost previst de gairebé 5,6 milions d'euros i té 3 iniciatives transversals: la Xarxa Nacional d'Emancipació Juvenil, que ja he comentat, el Programa de Garantia Juvenil i la Mobilitat Internacional dels Joves, que compta amb el programa Eurodissea, Erasmus+, el portal Montcat i les mesures de govern per afavorir el retorn de joves. A nivell de reptes que us comentava, d'aquests 7 grans reptes, començant per educació, hi ha el pressupost previst, us dic previst perquè pertany al 2019, s'ha d'acabar de tancar les xifres, llavors tota l'estona parlaré en aquest nivell de previst. Com us comentava, el repte d'educació té un pressupost previst de 13,7 milions d'euros. M'agradaria destacar l'objectiu estratègic de desenvolupar una oferta formativa de qualitat en tots els nivells del sistema educatiu. El repte treball té un pressupost previst de 134 milions d'euros i destaca l'objectiu estratègic de millorar l'ocupabilitat de les persones joves per augmentar les seves oportunitats. Aquí anirien totes les actuacions, com per exemple de garantia juvenil vinculades amb el SOC. El repte habitatge té un pressupost de 189 milions d'euros i se'n destaquen 2 objectius estratègics. Per una banda, impulsar i facilitar l'accés a l'habitatge de lloguer i vetllar per l'accés al manteniment de l'habitatge i evitar la pèrdua a les persones joves. El repte de salut, que té un pressupost previst de 24,7 milions d'euros, destaca com a objectiu estratègic augmentar l'adquisició de coneixements, hàbits i conductes que contribueixen a la promoció de salut. El repte de participació, que el 2017 va canviar de nom i va passar a anomenar-se avançar cap a la corresponsabilitat i l'empoderament i la participació de les persones joves, té un pressupost de 7,8 milions d'euros i destaca l'objectiu de promoure l'associacionisme i les diverses formes de participació. El repte de cultura té un pressupost de 6,2 milions d'euros i alguns dels objectius estratègics més destacats són la potenciació de la creació artística i la producció cultural dels joves, impulsar la llengua catalana i el patrimoni cultural, social, històric i natural com a eines de dinamització. El repte de cohesió i inclusió té un pressupost de 49,3 milions d'euros i se'n destaca l'objectiu de promoure la igualtat d'oportunitats, l'eliminació de les desigualtats i la inclusió social de les persones joves. I llavors trobem l'eix instrumental de suport que recull les línies d'actuació que desplega la Generalitat per acompanyar el desenvolupament de les polítiques adreçades a les persones joves. Les iniciatives transversals són 3, com us comentava. La Xarxa Nacional d'Emancipació té un pressupost previst de 6,6 milions d'euros, recopilar tots aquests serveis d'assessorament i orientació que més endavant ja en parlaré, i el Pla de Projecció, Mobilitat i Foment del Retorn, i per últim el Programa de Garantia Juvenil, que segurament molts de vosaltres ja coneixeu.